Quines etapes han viscut els castells? L'origen dels castells se situa entre finals del segle XVIII i principis del XIX, com una evolució dels balls de valencians que actuaven al Camp de Tarragona. Aquestes danses acabaven amb una torre que amb el temps va tenir més importància perquè es competia per veure qui la feia més alta. La recerca de la Càtedra per a l'Estudi del Fet Casteller de la URB situa la primera actuació pròpiament castellera el 1791, amb motiu de les festes de la Candela de Valls. La primera època d'or comença el 1851, quan es data el primer castell de 9 pisos, fet a Tarragona. Aquesta etapa es va allargar fins al 1893, en què els castells es veuen afectats per una crisi global: filoxera, èxode rural, crisis sociopolítiques i episodis bèl·lics. El 1926 s'inicia un període de renaixença amb la creació de colles noves a Tarragona i al Vendrell, la primera edició del concurs de Tarragona el 1932 i una millora del rendiment casteller. Només la Guerra Civil va aturar l'activitat castellera. La segona època d'or comença el 1981 amb la Diada de Sant Úrsula de Valls, en què es recuperen estructures que no es descarregaven des del segle XIX, com el 5 de 8 i el 4 de 9 en folre. La progressió continua imparable fins a entrar a l'edat de platí, amb la reconquesta dels castells de gamma extra i un esclat de colles. Però el 2020 la pandèmia del coronavirus ho atura tot. Al setembre del 2021 comença la represa.